La meva mare és una cuinera excel·lent. També li agrada netejar la casa, rentar la roba, planxar i cuidar les plantes. De totes les feines de la casa, el que fa millor són els pastissos. Sap fer pastes lioneses, pastís de poma, flam i moltes més coses. L'altre dia em va ensenyar a fer pastes lioneses. Ella em va fer unes de ben inflades, però a mi em van sortir totes aixafades. Vaig haver de reconèixer que ella era tot un geni. Molt bé, Yumeko m'ha agradat molt. El següent és en Kenichi. Us parlaré de la meva mama. Un moment, Kenichi. Quan parlis de la teva mare en públic és millor dir la mare. Bé, la meva mare sap cuinar bé i netejar, però de vegades es despista i li surten malament les coses. L'altre dia es va enganxar a la telenovel·la, no es va recordar que tenia una olla al foc i se li va cremar tot l'estofat. O quan treia la pols d'un moble va tirar a terra la figura que conservava des de joveneta. Sempre li passa alguna cosa. Ensopega amb una galleda, se li trenca l'estena tota la roba, però m'estimo molt la meva mama. Vull dir la meva mare, tal i com és. Quina mare més divertida! Esclar, és la mare d'en Kenichi. Deuen passar-s'ho molt bé. El següent? Bé, ja és l'hora. Demà començarem per en Kamomaki, d'acord? Per avui pleguem. Tots drets! Jo no en faré cap. Una mica més tard. Sí que és divertida la teva mare. A mi m'agrada molt, de debò. A mi també, però és molt despistada. Jo no ho crec. Què et passa, Kamomaki? Et veig desanimat, que no et trobes bé. No, vull dir que no em passa res. Demà toca a tu, oi, Kamomaki? Me'n vaig! En Kamomaki està molt estrany. Sí que ho està. Què li passa? A veure, ha de fer una redacció sobre la seva mare. Sí, i viu tan lluny del seu poble que deu ser dur per ell escriure sobre la seva mare i recordar la família. Entesos, Kenichi, me'n vaig a veure-la ara mateix. Escolti una cosa, amo. Encara no ha preparat la redacció sobre la mare? Què espera? A tu què t'importa? No cal que te'n preocupis. Me'n preocupo, em sent? Vols callar? Me'n vaig a dormir. No la faré. No puc parlar sobre la mare. Si ho llegeixo a la classe, ploraré. Tots els companys es riuran de mi. I això no ho podria suportar. Quin problema. És el que m'imaginava. Ara que pensant-ho bé, és molt normal que li passi això a en Kamomaki. Crec que és el moment d'ajudar-lo. Vas a l'escola i m'hi esperes, d'acord? Jo vindré tan aviat com podré. Molt bé, Atori. Bona sort. Gràcies, la necessitaré. Hola, Tori, què vols? Escolta, caguetxo, t'he de dir una cosa. Què? De veritat? Oh, Tori, no sé com agrair la teva ajuda. Va, vinga, comencem l'operació. Entesos, som-hi. Tècnica ninja, ajuda a vestir. Què passa? Tècnica ninja, ajuda a esmorzar. I el ninja del titella japonès. Anem. Deixa'm! Avui no vull anar a l'escola! No! Hola, Kamomaki, tinc moltes ganes de sentir la teva redacció. Hola, Yumeko! Bon dia! La classe d'avui començarà amb la lectura de la redacció d'en Kamomaki sobre la seva mare. Vaja, Tori, sí que tens ganes d'avergonyir-me davant de tots. Bona sort, Kamomaki. Va, comença, t'escoltem. Ja veuràs, Tori. Què fas parlant tot sol? Truc ninja de posar paraules. Com sabeu tots, jo he vist tot sol en un pis lluny del meu poble natal. Però això no significa que portés malament la relació amb la meva mare. La meva mare em va enviar a la ciutat perquè fos un noi fort i valent i aprengués a viure sol. És un entrenament que ella em dona, però quan em telefona i quan m'escriu és la mare més tendra i amorosa del món i es preocupa molt per la meva salut. És una mare estricta i dolça al mateix temps. Jo porto sempre la meva mare dins del cor. Gràcies per tot el que has fet per mi, mare. T'enyoro molt, de debò. Però aguantaré fins al final. Intentaré ser un noi fort i valent. Gràcies, mare. Molt bé, noi
Nois i noies, la mare d'en Kamomaki és una mare exemplar. Veureu, la mare estricta pel seu fill és aquella que pensa en ell i que se l'estima de veritat. El premi de la redacció és per en Kamomaki. Jo trobo que és massa, això del premi de la redacció. T'ha semblat massa? Sí, a Tori, mira com s'ho creu. Veureu, és molt senzill. El que em fa escriure és l'amor. Tens raó, s'ho creu una miqueta. I mira, la Yumeko ja està tan enganxada. Té, a Tori. I ara què vol de mi? Em fa una miqueta de ràbia dir-ho al meu rival, però t'ho agraeixo molt, Kamomaki. Ja m'imagino com la mare d'en Kamomaki es preocupa del seu fill vivint tan lluny. No us sembla? Nyi-nyi.